En aquest cas jo soc la mestra, que soc la que coordina la colla. Després tenim el president, que és el que també coordina la colla, però porta més el papeleo. Després jo tinc un equip de tècnica que m'ajuda a muntar les pinyes i tot això. I bàsicament ens ajudem uns entre altres a que tot isca bé. Mitjançant una app, la gent s'apunta normalment el dilluns o el dimarts i nosaltres el dijous, tècnica, es reunim i muntem les figures que anem a fer a la Sant Demà a l'assaig. Sobretot silenci i concentració. Ha sigut un treball de formiguetes, anar ajudant, anar muntant colles fins a tindre l'envergadura de colles que tenim ara, 24 colles, una en Barcelona, 23 a les 3 províncies valencianes, a les 3 capitals de província, a ciutats tan importants com Els, com Xàtiva. Tenim una xica ja que està molt concentrada i que és molt conscient del que està fent.